bé, moltes gràcies per la invitació. Intentaré ajustar-me als 10 minuts. Doncs la primera pregunta que ens feia la Dolors efectivament era si cal anar cap a un procés constituent per introduir canvis profuns a nivell econòmic i social, democràtic i nacional. Jo crec que el punt de partida, com una mica ja s'ha dit aquí, és que aquests canvis profuns ja s'han produït. El que passa és que s'han produït en un sentit molt invers al que a nosaltres ens agradaria, és a dir, l'esclat de la crisi financera del 2008 el que ha fet és aguditzar 4 dècades d'un tipus de capitalisme que el que ha fet és mercantilitzar gairebé totes les esferes de la vida social. I això ens ha modificat de manera radical, diria jo, el marc jurídic internacional, el marc jurídic europeu, el marc jurídic estatal, ens ha buidat de contingut la democràcia i ha propiciat una connivència, diríem, corrupta de manera quasi sistemàtica entre poder polític i poder econòmic i financer. Això és el que tenim. I en el cas concretament espanyol, doncs aquest procés que podríem dir de constituent, el que ha fet és neutralitzar els elements, podríem dir, més socials i més democràtics que podia tenir el marc constitucional del 78. El que tenim ara és un ordre constitucional orientat gairebé de manera exclusiva al pagament del deute i ha fet paleses, crec jo, moltes de les mancances i renúncies heredades de la transició que s'han agreujat en els últims temps des del punt de vista social, però també des del punt de vista democràtic i des del punt de vista nacional. És a dir, el que ja és una ofensiva brutal, com s'ha dit aquí, i crec que és molt difícil intentar aturar aquesta ofensiva no fent res o a través de petites reformes que quedin en mans dels actors que han conduït a aquesta situació de bloqueig. I és per això que en aquest escenari és on s'obre la perspectiva d'un procés constituent, que no per casualitat és més clara, crec jo, sobretot per la gent més jove, que és la que està patint totes les conseqüències de l'ordre constitucional que tenim avui. No? El que passa és que un procés constituent, és a dir, un procés adreçat a redefinir de manera profunda les regles de joc, es pot fer des de dalt o es pot fer des de baix. Es pot fer amb un contingut emancipatori o es pot fer amb un contingut reaccionari. No? Ara hi ha molta gent del Partit Socialista, per exemple, que diu que vol reformar la Constitució espanyola per introduir continguts progressius, però que s'imagina que aquest canvi es pot fer des de dalt, sense la participació i el protagonisme real de la gent. Jo crec que això és inviable. Hi ha d'altra gent, per exemple dins de la dreta, que té una alternativa regeneracionista. Una alternativa regeneracionista fins tot des de baix, però amb un contingut reaccionari. No? La senyora Rosa Díez diu que ella està disposada a obrir un procés constituent des de baix, però amb uns objectius clarament reaccionaris, recentralitzadors i conservadors. La senyora Marine Le Pen, a nivell europeu, també diu que vol convocar referèndums a tota Europa perquè Europa està segrestada per les oligarquies que no escolten el poble. No? És a dir, està disposada a obrir un procés des de baix, però també amb objectius clarament reaccionaris. Clar, jo crec que davant d'això nosaltres no podem respondre amb la immobilització o amb la por, de dir, i nosaltres què fem, ens atrevim o ens quedem com estem perquè la cosa podria anar pitjor? I que el que cal precisament és promoure un procés constituent des de baix, protagonitzat per la gent, amb un contingut emancipatori i fer-lo en diferents escales. Perquè és veritat que els que creuen que és la il·lusió de que Espanya podrà tenir un procés constituent si no respecta les aspiracions constituents de Catalunya, d'Euskadi i d'altres pobles, jo crec que és totalment inviable. Però també per nosaltres aquí a Catalunya serà molt difícil tirar endavant un procés constituent que materialitzi el dret a decidir si no som capaços de cercar complicitats també amb la resta de l'Estat. I si no som capaços, sobretot, crec jo, de trencar amb el corset privatitzador, monetarista i tecnocràtic que la Unió Europea està imposant avui sobre la resta de pobles d'Europa. No? Per tant, és un procés constituent que s'hauria de dur a terme en moltes escales i això és complicat. Clar, la pregunta següent és si existeixen les condicions per dur a terme aquest procés constituent plural, des de baix, amb un sentit emancipatori. Clar, les condicions subjectives i subjectives. Clar, històricament, quan s'han produït processos constituents, el que han calgut són efectivament condicions subjectives, que hi hagi una deslegitimació molt forta del que hi ha, normalment acompanyat a una crisi econòmica també molt forta, i que hi hagi la voluntat subjectiva i col·lectiva de la gent de canviar les coses. Això ho tenim avui? Jo crec que ho tenim parcialment, i aquest és un dels problemes. És a dir, és veritat que hi ha molta gent que continua votant al Partit Popular, que continua votant a Convergència, etc. Però també és cert que el règim de la restauració borbònica, el règim del bipartidisme imperfecte que es genera l'any 1978, està més deslegitimat que mai. No? Serà la primera vegada que tindrem un 14 d'abril amb una infanta imputada. I això, dic, no és poca cosa. No? Hi ha una crisi que
clar, no estem en la situació de Tunísia, no estem encara en la situació d'Islàndia, no estem en la situació de molts països llatinoamericans després de la dècada neoliberal dels anys 90, però estem davant d'una crisi molt greu. Existeix la consciència social i col·lectiva per dur a terme un procés constituent? Aquesta és l'altra pregunta. I també podríem dir, com deia la Gemma, no? Hi ha moltes raons per la desesperança. La gent té por, la gent té por a perdre el treball, té por a perdre la casa, té por a ser expulsada perquè no té papers, té por a ser reprimida per la policia, hi ha molta fragmentació social, tot això existeix. Però és veritat també que han passat coses en aquests anys. No? En un cert sentit podríem dir que la irrupció del 15M o que la manifestació de l'11 de setembre aquí a Catalunya són l'inici de processos constituents, que ja s'han començat a moure, no? I això no només ha passat en l'àmbit social, jo crec que també ha passat en l'àmbit, diguem-ne, partidari, institucional. No? Hem vist que a iniciatives, Esquerra Unida i Alternativa, han aparegut sensibilitats noves, han aparegut noves forces amb una vocació emancipatòria i constituent, a Nova, a Galícia, a la CUP, aquí. És a dir, tenim moltes experiències petites encara de que, és a dir, es pot aconseguir aquesta força. I jo crec que això, el fet que tinguem condicions objectives i subjectives a mitges, fa que sigui molt difícil respondre a l'altra pregunta que feia la Dolors, que és quan i com ho fem, perquè no sabem quan pot passar ni com pot arribar a passar. Podríem tenir un procés constituent que sigui la conseqüència d'una pressió social sostinguda sobre els poders públics, que sigui la conseqüència d'un esclat social. Això podria passar. Podríem tenir un procés constituent que sigui la conseqüència d'una derrota electoral de les forces del règim, diríem, o que sigui la conseqüència d'una moció de censura com s'està plantejant ara mateix a Portugal. I també és veritat que podríem tenir un llarg període, crec jo, de degeneració de la vida social i de la vida política sense que hi hagi un canvi substancial, no? Per tant, què és el que podem dir quan no tenim la certesa de com fer això i en quin moment fer-ho? Jo crec que és molt important mantenir una actitud que alhora sigui destituent del que hi ha i constituent d'una cosa nova. És a dir, una actitud de desobediència que faci tot el possible perquè els que hi són, els responsables de la crisi que tenim, marxin. Això que els portuguesos diuen que es lixi la troika, no? Que es foti la troika. Bon, que es foti la troika i que marxin les forces polítiques, socials i econòmiques que recolzen aquest règim. I una actitud constituent, és a dir, una actitud que posi les peces per anar construint aquest procés i dotar-lo d'un contingut emancipatori. Aquest contingut emancipatori, és a dir, dotar-los de continguts que tinguin a veure amb qüestions com alliberar-nos de l'esclavatge del deute, pensar un nou model redistributiu de fiscalitat, un nou control democràtic i ecològic de l'economia, la radicalització democràtica, la democràcia digital, la participació ciutadana directa, etcètera, etcètera, etcètera. I per això jo crec que és evident que necessitem nous subjectes polítics, nous subjectes polítics socials i segurament nous subjectes polítics electorals. Clar, aconseguir nous subjectes polítics socials vol dir aconseguir trencar la por i la desesperança de la gent per guanyar musculatura social on? Als barris, a les escoles, als llocs de treball, no? El que deia una mica la Gemma, recuperar el que va ser la vella tradició anarquista d'autoorganització, d'autogestió, que hem perdut en aquests anys, perquè ens han privatitzat la vida quotidiana. Hem d'aprendre a estar juntes i junts una altra vegada i d'una altra manera. I crec també que cal, efectivament, pensar com recrear un subjecte polític electoral que pugui dur a terme aquestes tasques destituents i constituents. Clar, i aquest subjecte polític electoral, no sé si ha de ser un subjecte polític electoral, si ha de ser una coalició de subjectes polítics electorals, però sí sé que hauria de ser un subjecte polític obert als moviments socials i als moviments populars, disposat a protegir aquests moviments contra la criminalització, un moviment polític electoral generós amb d'altres forces polítiques que també tinguin una vocació democràtica i emancipatòria i que aconsegueix una cosa que és molt complicada en els temps que vivim, que és aconseguir imposar mesures i iniciatives que siguin a la vegada realistes però que també tinguin un important nivell d'audàcia, és a dir, que estiguin disposades a trencar amb el que hi ha. Evidentment, i amb això acabo, clar, no podem tenir certesa de que aquest procés constituent es vagi a produir. Hi ha moltes possibilitats, és a dir,
que davant de la situació, davant l'ofensiva brutal, mercantilitzadora que hem patit en aquestes quatre dècades, les sortides siguin sortides tràgiques que ja estem vivint. Suïcidis, malalties, fragmentació social, exili dels joves, això es pot agreujar encara més. Però també tenim bones raons per l'esperança. En molts altres països del món on s'han produït aquests processos constituents, les condicions eren encara més complicades. Encara més complicades, per pressions externes, per feblesa de la gent, Amèrica Llatina, Islàndia, els països de nord d'Àfrica, i tanmateix, en molts límits, han aconseguit tirar endavant processos d'una certa ruptura democràtica. Evidentment, procés constituent no pot ser una paraula màgica, que no ho resol tot. No? Si tinguéssim demà una nova Constitució o un nou marc jurídic, això no canviaria per si mateix la vida de la gent. Per tant, hem de saber també quins són els límits que tenen aquest tipus d'iniciatives. Però jo crec que un procés constituent és molt important perquè la gent es senti protagonista, és a dir, protagonista i autora de les regles polítiques i econòmiques que regeixen la seva vida. I aquí està la potencialitat de la idea de procés constituent. I hem de saber que si no som capaços de fer un procés constituent contra el règim acabarà amb nosaltres. No? I que allò que ens pot semblar improbable en un moment determinat pot arribar a ser possible. Si alguna cosa hem après de molts moviments socials i en aquests darrers temps, sobretot de la plataforma d'afectats de la hipoteca, és que moltes vegades, tot i que no vulguin, també es pot.